Jo volia parlar de comerç i comentar algunes coses al voltant del tema del comerç. El comerç és important, sobretot el petit comerç, genera relacions properes entre les persones, dona vida als nostres carrers, genera ocupació al nostre municipi a gent que coneixem de molt de prop. Per tant, per aquestes i per moltes altres raons, mantenir el comerç i potenciar-lo ha de ser una prioritat per tots els governs d'aquest Ajuntament. No? Són dates assenyalades, no? S'acosta Nadal i per tant és una època important pels nostres comerciants on esperen fer bona part de la facturació de l'any. I en aquest sentit hem pogut llegir un article de l'alcalde, el Miguel Comino, on parla d'aquestes oportunitats que té el comerç vicentí i, entre altres coses, enumera una sèrie de coses que es porten, d'activitats de promoció i d'incentivació del comerç vicentí que es porten fent des de fa uns quants anys. És interessant que es ressalti tot això que ja està consolidat, però hi ha una cosa que no es diu, no es menciona, que és la Fira de Nadal. Fira de Nadal que es venia fent des de fa uns quants anys i que s'havia anat millorant. Jo crec que l'any passat vam aconseguir un format bastant atractiu, a la plaça de la Vilavella, com ja tots sabeu. Aquest any no l'hem vist ni anunciada ni realitzada aquesta Fira de Nadal, que habitualment es feia el cap de setmana anterior a Nadal, que era quan tots els comerciants ens deien que era millor per a ells. No? Voldríem saber el motiu d'aquesta no realització de la Fira de Nadal i si manteniu la no realització pels propers anys del mandat